gat i un gos s'han fet. Ja ve aquell tros que diu i ara van un fullet bonic. Pels dies de cada dia, pels dies que treballava. 2 dies de cada dia. Es va posar amb el cap per baix i les potes en l'aire. Què dius? Va dir que vaig buscar un animal que també salta i a més de saltar també balla. Va anar a buscar un llit per a la noia. Molta gana. Nens i nenes, fills i filles, vosaltres i prou, Vols que t'expliqui un conte? Sí, un conte. Meu, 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 meu. Mans preparades que el cantaré. Un gat i un gos s'han fet. I la batxera va dir, i passava peix. I un picava ferro, serrava ferro. Una gota, un dit amb un dit. I ara van rau, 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 rau. Una altra persona i ens diem adéu fins un altre dia. Ja s'ha acabat.